Una onada de calor es defineix com un episodi meteorològic de temperatures sostingudament altes que assoleixen o superen els valors màxims extrems com a mínim durant 3 dies. Què és això de la temperatura màxima extrema? Doncs és el valor més alt d'una sèrie meteorològica considerada durant uns anys determinats. Aquest valor varia en funció de la comarca i fins i tot del municipi, de tal manera que Mieres tindrà una temperatura màxima extrema més alta que no pas Beget. Es fan aquests avisos per tal d'alertar i conscienciar la població sobre els possibles efectes o perills que té aquest meteor, ja que pot afectar els grups vulnerables i condiciona la vida quotidiana de la societat. Sempre us expliquem que hi ha diferents colors o nivells. Funciona com una mena de semàfor, per entendre'ns, que va en funció de la probabilitat que s'assoleixi aquesta temperatura màxima extrema. Hem posat l'exemple de la capital garrotxina, en què aquest valor màxim extrem és de 35,5 graus. Així doncs, si el color és verd, voldrà dir que no hi ha perill que s'assoleixin aquesta xifra, mentre que si és groc, el perill serà moderat que es puguin enregistrar. Ep, això no vol dir que Olot el termòmetre marqui molts més graus, sinó que la certesa que pugui marcar 35 graus al mercuri serà moderada. És qüestió de probabilitats, com quan juguem a cartes o comprem un número de loteria. Com més números juguem, més probabilitat tindrem de guanyar el premi, però això no vol dir necessàriament que ens hagi de tocar i fer-nos rics. El fet que sigui una temàtica compartida entre meteorologia i protecció civil, hi ha dos organismes públics implicats que actuen en un procediment. Tot i el que us hem explicat fins ara, ho fa el Meteocat, que activa aquestes alertes, i protecció civil és l'òrgan encarregat d'activar el pla Procicat per onada de calor. De moment està desactivat i la Garrotxa surt de color verd en els mapes del Servei Meteorològic. Això vol dir que no hi ha avisos activats fins aquest matí de dimecres, però seguirem molt pendents a veure com evolucionen aquests protocols del Meteocat i de Protecció Civil.